fallat. A l'hora de la veritat no he respost. Va, no et preocupis més. Molts homes es maregen davant d'un part. No m'he marejat. M'he desmaiat així que he vist la parada. Jo a sobre m'he deixat la càmera de vídeo al cotxe. I per què la volies? Si t'hauries desmaiat igualment, home. Fa estona que no us venen a dir res. Que tot vagi bé, demà. Ah, esclar que sí. Pobre Pilar volia un part natural i li han de fer cesària. Però l'important és que ella i la nena estiguin bé. Quina coseta. Mercè. És una monsolissa cap a peus, Té un floret a la dormeta com tu, Perdoni, senyor Monsolís, però aquesta no és la seva. Ah, no? És la meva? És la Neus? Roger. És clava de mi, no? Porta la roba de la meva nena. La seva senyora l'ha donat a la seva amiga. Que ha passat alguna cosa a la meva dona. Es troba bé. No. Sí? Això em sembla